Ara m'interessa la identitat, després ja se parlarà. Mira, jo no podria disfrutar, perdona, si jo ganés tot això, jo no podria disfrutar, però tinc 4 filles i 4 nets, i un net que neix a l'agost, i jo tinc el juici el 18 d'estem. Doncs aviam si vam un pa... Què et va dir? El 2007, quan vaig començar tota la història aquesta, diguem, li vaig dir, mama, me'n recordes sempre perquè estava mirant al mirall, i jo soc filla de... aquest senyor en Salvador Dalí, el típic, no? Mira que era lleig, eh? Diu, però tenia el seu encant, saps? Diu, però jo... Fes el que vulguis, me va dir, però la meva mare és molt sensata, molt senyora. Diu, però a mi no em tireu pedres sobre la meva tomba, ja n'he tingut prou, me va dir. Jo per mi que la meva mare va marxar d'allà d'unes maneres molt estranyes, perquè ella, segons ella, va marxar de Port Lligat amb una baixada de tensió. Diguem que jo sóc una baixada de tensió.